aquest catàleg té més de 350 elements que s'han de protegir i l'anterior equip de govern mai ha estat capaç de tirar endavant aquest catàleg. Lògicament, quan ho va dur a aprovació, va perdre la votació, ja se va dir que s'havia d'analitzar a fons la situació de les cases que estan en primera línia per mort de les possibles indemnitzacions que hi podia haver, dels aprofitaments singulars que podien generar, i a començament d'aquesta legislatura se van anar al Consell, se'ls va explicar i ens van dir que els quan tantes s'aprovaran el catàleg i ja s'estudiaria aquest tema. Per tant, el que hem fet ha estat de la documentació que hi ha i aprofitant de lo que ja havia fet i afegim tot l'àmbit paisatgístic del centre històric de Pollença, afegint també les dues araucàcies que hi ha de vora la gasolinera de Pollença i també la fàbrica de Can Morató. Per tant, ampliem el que és l'àmbit del catàleg i no vol dir que aquest catàleg sigui mort, sinó que s'anirà reincorporant, no només amb aquestes cases, que estic segur que el Consell se pronunciarà amb aquesta feta i la intenció del equip de govern és introduir-les quan tinguem clar tota la documentació, sinó també amb altres elements que creiem que s'han d'afegir en el catàleg per protegir-se.